La pressió turística agreuja el despoblament rural al Berguedà. A finals dels anys 60, a Saldes, hi vivien més de 1.000 persones, però amb el temps s'ha anat despoblant i ara n'hi queden menys de 300. S'ha convertit en destí turístic i un 70% de l'habitatge és de segona residència. I ara, amb la pandèmia, s'ha agreujat la situació perquè hi ha més gent disposada a pagar preus alts per viure fora de la ciutat. La falta d'oportunitats laborals i d'un habitatge assequible agreugen el despoblament. A banda, el Berguedà ja fa temps que pateix una fugida de talent jove i més del 50% dels pobles tenen menys de 300 habitants. Molts joves marxen a estudiar fora i ja no tornen. La falta d'oportunitats, però també el preu de l'habitatge, encarit per la pressió del turisme i les segones residències, n'expliquen els motius. Jo fa més d'un any que estic buscant vivenda aquí a Saldes, treballo aquí a Saldes i m'han dit que no a un total de 8 vivendes perquè prioritzen llogar-ho a gent que vingui de segona residència. Penso que és un problema aquí a Saldes perquè el 70% de la vivenda és segona residència. Només el 30% és primera vivenda. Al final he hagut de llogar un pis a Bagà, que és un poble que està a 20 quilòmetres d'aquí. És un problema perquè si es vol tornar a obrir l'escola, per exemple, no es podrà fer si no pot pujar gent a viure tot l'any. Mig centenar d'estudiants d'arquitectura han participat aquest juliol al taller Desenvolupament Rural i Noves Habitabilitats al Berguedà. Han visitat municipis que pateixen en primera persona el fenomen del despoblament i també iniciatives que lluiten per evitar-lo. Jo crec que la consciència sobre el despoblament rural és un fenomen relativament jove, potser des de fa 10 o 15 anys, però sí que aquestes inèrcies demogràfiques s'havien normalitzat i es considerava normal que la gent del camp busqués una oportunitat a la ciutat, però no havíem sigut tan conscients com fins ara, del problema que suposa que el camp es quede despoblat. I sí, jo crec que les inversions econòmiques que es feien eren simbòliques, al cap i a la fi, com una mica, hi havia fins i tot com una component paternalista en aquestes inversions. No hi havia una voluntat social decidida i una consciència de com d'important és mantenir les comarques vives. En el cas de Saldes, on l'Ajuntament està rehabilitant 9 habitatges per posar-los a lloguer a un preu assequible, només els llogaran a gent que treballi i visqui al poble. Nosaltres hem perdut al llarg dels anys moltíssima població. Als anys 60 del segle passat teníem al voltant de 1.000 persones, actualment tenim 288 persones censades, i una de les coses que tenim com a Ajuntament és una quantitat d'espais tancats que havien estat antigues escoles, antics CAPs, la casa forestal, etc. Aleshores hem fet un projecte on el que intentarem serà d'alguna manera incidir sobre el mercat del lloguer que tenim ara mateix a la població. Nosaltres tenim molta demanda de segona residència i, per tant, els preus dels lloguers no són massa assequibles i també tenim el problema de que els últims anys les construccions s'han fet molt pensades per aquest tipus de lloguer. Per tant, la gent que treballa i viu al municipi té dificultats per trobar uns espais per viure. Els experts alerten que l'única solució és fomentar la inversió.